Hola, en este vídeo anem a fer un problema de potencial gravitatori. S'anomena potencial gravitatori en un punt a l'energia potencial per unitat de massa en eixe punt. Aleshores, podríem escriure la següent fórmula. El potencial gravitatori és igual a l'energia potencial per unitat de massa, que seria també igual menys la constant de la gravitació per la massa que produeix el camp i dividit per R, la distància al punt d'aplicació o al punt en el que estem calculant. La massa que multiplicaria si dalt, com vau dividir per unitat de massa, desapareix. El potencial gravitatori és una magnitud escalar que no té direcció ni sentit i les seues unitats són els joules per quilogram. Bé, en este problema de setembre del 2005 me diu que tinc dues partícules puntuals amb la mateixa massa, M1 i M2, de 100 kg, que es troben situades en els punts 0, 0 i 2, 0 metres respectivament. Ens demana quin valor té el potencial gravitatori en el punt 1, 0, prenent com a origen de potencials l'infinit. Que calculem el camp gravitatori, el mòdul, la direcció i el sentit que generen aquestes dues masses en eixe punt, i també que si la massa m es deixa en llibertat, la força gravitatòria fa que s'apropi a la massa 1. Si no actua cap altra força, quina velocitat tindrà quan estiga a una distància de 30 centímetres de la massa 1? Doncs bé, en primer lloc vaig a fer una representació. Tindré la massa 1 en el punt 0, 0. Tindré la massa 2 en el punt 2, 0 i me demana el potencial en el punt 1, 0. Si aquesta distància ens diu que són 2 metres, la distància de cada massa al punt serà 1 metre. Aleshores, el potencial total serà igual al potencial produït per la massa 1 més el potencial produït per la massa 2, que serà igual a menys la constant de gravitació per la massa 1 dividit per el radi 1 més el potencial en 2, que serà menys la constant de gravitació per la massa 2 dividit entre el radi 2. Però com que hem vist que la massa 1 és igual a la massa 2 i el radi 1 és igual al radi 2, tindrem menys dues vegades la constant de gravitació per la massa dividit entre el radi. Si substituïm les dades, tenim 6,67 per 10 elevat a menys 11 per 2 i per 100. Aleshores, el potencial total serà igual a menys 1,34 per 10 a la menys 8 joules per quilogram. Primer càlcul que ens demanen, fet. Potencial total, menys 1,34 per 10 a la menys 8 joules per quilogram. A continuació ens demana quin és el camp gravitatori total en el punt. El camp gravitatori total en el punt 1, 0 serà igual al camp gravitatori creat per la massa 1 més el camp gravitatori creat per la massa 2. Però si tenim en compte que les masses són iguals i la distància és igual, ens donarem compte que el camp gravitatori 1 i el camp gravitatori 2 tenen la mateixa direcció i el mateix mòdul, però sentits oposats. Aleshores, quan sume els dos vectors, el resultat serà 0, perquè el camp gravitatori 1 i el camp gravitatori 2 tenen igual mòdul i direcció, però sentits oposats. Aleshores, camp gravitatori total, 0. Per a respondre al segon apartat podem fer diferents raonaments, però en definitiva, la qüestió és que ens trobem dins d'un camp conservatiu i que, per tant, l'energia mecànica ha de ser constant. Aleshores, si l'energia mecànica en el punt 1, 2, 0 ha de ser igual a l'energia mecànica en el punt 2, 0,30,
tindrem que l'energia potencial en el punt 1 més l'energia cinètica en el punt 1 ha de ser igual a l'energia potencial en 2 més energia cinètica en 2. Ja podem començar simplificant, ja que en el punt 1 l'energia cinètica és 0 perquè la velocitat és 0. L'energia cinètica en 2 serà igual a l'energia potencial en 1 menys l'energia potencial en 2, que serà igual a la massa per el potencial en 1 menys el potencial en 2. Perquè, com hem dit així, l'energia potencial és igual al potencial multiplicat per la massa. Aleshores, 1 mig de la massa per la velocitat al quadrat serà igual a la massa per el potencial en 1, que serà menys g per la massa 1 dividit entre el radi 1, més g per la massa en 1 dividit per el radi 2. ¿Vale? Y esta masa, que es la 2, y esta masa, que es la 2, desapareixen. I podem dir que la velocitat al quadrat serà igual a 2 per g per m per 1 mig de R2 més 1 mig de R1. He canviat el sentit per a tindre el signe negatiu enmig. I si substituïsc les dades, 2 per 6,67 per 10 elevat a menys 11 per la massa 1, que són 100. Me quedarà dividit per 1 per 0,3 menys 1 dividit entre 2. Aleshores, la velocitat al quadrat serà igual a 3,78 per 10 elevat a menys 8. I per tant, la velocitat serà igual a l'arrel d'aquest número, que serà igual a 1,94 per 10 elevat a menys 4 metres per segon. I este és el resultat que ens estan demanant. Espero que us resulti útil. Adeu!